Jo tinc una cabana molt a prop del Turet. Jo tinc una cabana al vent, les torturetes i les teules hi han fet els nius. Si vols venir i Veig. Què veus? Una coseta que comença per la lletra R. Ratolí? No. Rellotge? No. Roda? Has encertat! Ara em toca a mi.